A Catalunya hi ha actualment més de 120.000 hectàrees de boscos de pinassa que estan considerats un hàbitat prioritari d'interès comunitari per la Unió Europea. A més de la gran rellevància econòmica i social que té a Catalunya, sent un dels pins amb major contribució al mercat de la fusta català. Davant d'aquest fet, diverses institucions s'han unit per tirar endavant el projecte Life Plus Pinassa, que en aquests moments es troba en el seu equador, està previst que finalitzi el 2019, i que té per objectiu la millora de l'estat de conservació d'aquests boscos. Compta amb un pressupost de gairebé 2 milions d'euros. El Life Pinassa és un projecte cofinanciat pels projectes Life, el programa Life de la Unió Europea, i que té com a objectiu millorar la conservació dels boscos de pinassa, que és un hàbitat d'interès comunitari prioritari, és a dir, que la Unió Europea té un interès especial perquè aquests boscos es conservin, perquè es consideren que són uns boscos que estan en regressió a Europa. Els tècnics del projecte han visitat els treballs que ja s'han executat al Solsonès, que han consistit en accions d'aclarida del bosc, en deixar rodar els madurs perquè evolucionin de manera lliure i també en cremes controlades. Segons les dades del Departament d'Agricultura, en les últimes dècades, la superfície i la qualitat de les pinedes de pinassa que hi ha repartides per diferents punts de Catalunya han patit una important regressió i són considerades un hàbitat especialment vulnerable als efectes del canvi climàtic. De fet, els experts calculen que des de fa 40 anys aquest tipus de bosc ha patit un 25% i sense les actuacions previstes es podria perdre un altre 25% en poc temps. Al llarg dels 4 anys del projecte s'actua en 320 hectàrees de, com a mínim, una desena de zones d'especial protecció, entre les quals el Prepirineu Central, la Serra de Montserrat, la Serra de Castelltallat o les obagues de la Riera de Madrona. Majoritàriament, els boscos són de propietat privada i, per tant, el projecte també busca la col·laboració d'aquests particulars.